Jo vaig començar amb redes, va ser per casualitat, un amic que m'havia fet unes fotos, em va dir que havia vist un anunci al diari, que buscaven presentadores. Em vaig presentar, no sé per què, perquè la veritat és que no tenia cap intenció ni de que m'agafessin ni res. Va ser, bueno, no ho sé, mira, vaig anar a Barcelona, vaig fer el càsting. I em van agafar. I arrel d'aquí vaig començar a estudiar teatre a l'escola de Frederic Roda i van anar sortint coses. Llavors va sortir El cor de la ciutat, llavors va sortir Octavia amb el Basilio Martín Patino, va sortir Rojo Sangre, va sortir alguna sèrie i bueno, fins ara en FAO. Cuando estuviste en Colombia, que me ha dicho mi madre, ¿llegaste a conocer a mi padre el guerrillero? Octavia, quan em vaig llegir el guió, la veritat és que vaig estar a punt de no fer-lo, perquè hi ha una escena en què Octavia va a cavall despullada enmig de la plaça de Salamanca. I clar, això, la primera pel·lícula, veus que has de fer això, doncs com que no. Vaig estar parlant amb el Basilio i bueno, ell em va convèncer, em va demostrar que no era un no gratuït, sinó que era perquè, bueno, Octavia era un personatge rebel, era una nena que no tenia clar el que volia, tenia problemes amb les drogues, i bueno, al final ho vaig fer, no me'n penedeixo gens, la pel·lícula va quedar molt maca, però bueno, vaig estar a punt de no fer-la. El siglo XX fue nuestro, y este no empieza nada mal. Ver estas imágenes reconfortan mi corazón. Ya le llevamos una buena ventaja de arriba. Me parto un culo de risa. Los Ángeles Caídos formamos un gran equipo, y nuestros técnicos sin grandes inversiones fichan auténticos cracks. Rojo Sangre. Bueno, també va ser... no sé... El guió em va agradar molt, després el resultat, la veritat, tampoc és que m'hagi agradat tant, però bueno, és una experiència nova, és un tipus de cinema diferent. Vaig treballar també amb el Pol Naixi, que també vaig estar... A Octavia també estava ell. I res, una experiència nova, una experiència diferent. Lo de plorar en el cinema. Doncs és complicat. Jo la veritat és que em pensava que no seria capaç, perquè hi ha molta gent al voltant, tot és com molt fred, però bueno, intentes estar concentrat en el teu personatge, amb la seqüència que et toca, i bueno, i és que la directora sàpiga fer-ho també, saps? Ella em tenia molt mentalitzada i en el moment de la seqüència també vam estar parlant molt i no sé, va sorgir. A més, són seqüències que normalment no repeteixen. Tant la de plorar com la de, per exemple, anar despullada enmig de la plaça de Salamanca, a sobre el cavall tampoc es va repetir, saps? Són seqüències que normalment amb la primera toma queden bé, perquè són les més reals. Trabajamos en la ermita que hay al lado de la Liberty House. La estamos restaurando. Va a quedar preciosa. El cor de la ciutat, no sé, també va ser tot casualitat, és que tot m'ha anat com molt rodat. Vaig fer un càsting a l'escola del Frederic Roda, van venir a fer un càsting a tots els alumnes. I res, era un càsting d'aquests arxiu per tenir ells allà. I res, al cap de poc temps se'm van trucar per fer un altre càsting allà. Vaig fer el càsting amb tots els directors de la sèrie. I bueno, en principi havia de ser un paper més curtet, vaig estar gairebé un any i pico. I molt bé, vaig conèixer molta gent, m'ho vaig passar molt bé. I res. Clar, és que era una sèrie que jo mirava cada dia a casa i de cop em trobo allà. No, em va agradar molt l'experiència, sí, estava molt bé. Gracias por venir conmigo. No, jo crec que entre Zao i jo no tenim res en comú. No, Zao és una nena que han adoptat. No solía fumar, pero nunca decía que no a un cigarro de mi hermana. Ella me había enseñado a hacerlo, y eso bastaba. Que ha tingut una vida molt dura, que ha perdut els seus pares la primera vegada ja perquè l'han abandonat i la segona vegada, bueno, per coses de la vida, i ha tingut una vida molt dura. Jo no. Jo he nascut aquí, els meus pares estan bé, vull dir que no tenim res en comú. El que passa és que, bueno, quan t'arriba el guió i llegeixes com és Zao, doncs intentes posar-te en la seva pell
i sentir com sentiria ella. El Duque és el que vol saber tothom. Doncs molt bé, la veritat és que quan vam fer la pel·lícula jo no el coneixia i mira que ens porta la mateixa representant, ens coneixíem de fotos o per treball i molt bé, va ser un lujo treballar amb ell perquè entre Zao i Martín havien de tenir molta química i és una que si de veritat no hi havia química jo crec que s'hagués notat en la pel·lícula. I vam congeniar molt bé des del principi, ens ho passàvem molt bé, preparàvem les escenes, vull dir que no va haver cap mena de problema. Era abans de ser el boom del Duque, just abans, va ser res, vam rodar la pel·lícula, em sembla que era juliol i agost, ell va començar amb la sèrie de les tetes al setembre. Va ser just abans del boom. I clar, de moment molt bé, que l'he vist ara en festivals i tot, i també molt bé, però clar, és que ara és una bogeria el que s'ha format al seu voltant. Jo crec, per mi el cinema no és només... L'artista jo crec que no és només el director, és tot l'equip, és que si no, què fa un director si no hi ha il·luminadors, si no hi ha so, si no hi ha 200.000 persones que té al voltant? El cinema és un conjunt de gent que fa que això sigui realitat, es faci realitat.